de Catalunya és una ruta turística per conèixer Catalunya amb un circuit únic, que a través de 13 dies tu pots conèixer a nivell natural i a nivell cultural el que és Catalunya, com a gran idea de Catalunya. És un recorregut, un viatge, proposat en 5 etapes que, de fet, fan cada usuari gaudeixi de manera única cadascuna d'aquestes etapes. És una ruta de descoberta del territori, de proximitat, de conèixer a la gent que hi viu al territori, no només els paisatges i l'arquitectura, i de conèixer Catalunya un altre cop, si és que la coneixes o per primera vegada, a un altre ritme. No? De fet, és una experiència que pretén ser única, però que cada vegada que un usuari la faci o faci una part, una de les diferents etapes, ho gaudeixi de manera també única. A mi que em suggereix és llibertat, és la carretera, és agafar i obrir els braços d'una manera així com abraçant-ho tot.